trucs que no coneixies per estalviar 300 euros. Ei, què passa, penya? Avui us explicaré com estalviar diners en un fly. És molt fàcil. Quan agafis el patinet, has de tenir en compte dues coses. Lo primer, posar-te un bon casc. I després, circular només per les vies habilitades, per evitar accidents amb els vianants. T'estalviaràs un mes d'un insult. I t'estalvies 300 euros de multa! Amb el patinet, si no te la jugues, guanyem tots i totes. Més trucs a viladecans.cat.